Hola, bon dia. Avui volia parlar d'un tema bastant ràpid, vale? Us ho prometo, que és l'apropiació. La definició d'apropiació és l'acte pel qual una persona fa seu una propietat aliena, normalment pel seu gaudir. Però a la realitat, això no és així. A la realitat, això pot passar amb aspectes culturals, com són formes de vestir, formes de pentinar-te, formes de ballar, mil coses de la teva cultura. Pot passar amb lluites o reivindicacions socials, pot passar amb espais, també poden passar amb moltes coses, val? I normalment és d'una majoria respecte a una minoria que no es pot defensar. Quan tu fas aquesta apropiació, per se no és dolenta, si tu entens el context, el rerefons de l'origen de la cultura, per exemple, i la respectes i la tens en compte. Però quan intentes treure un rèdit econòmic, un rèdit polític, un rèdit de popularitat, sense tenir en compte aquestes coses, doncs òbviament acaba sent una cosa dolenta. L'objectiu d'aquest vídeo no era parlar de l'apropiació cultural, que és un tema que s'ha mogut bastant, sinó més aviat de l'apropiació de la lluita o de la reivindicació social. Perquè, per exemple, fa poc va ser l'orgull, i l'orgull és un clar exemple d'apropiació per part del capitalisme o d'algunes marques que l'utilitzen per rentar-se la cara d'una banda i intentar vendre i treure un rèdit econòmic de l'altra. Per tant, quan comprem aquestes coses o quan veiem aquestes coses, siguem-ne conscients. Només ser conscients ja és un gran pas, jo crec. Un altre aspecte d'aquesta apropiació podria ser la lluita medioambiental, perquè, sense anar més lluny, aquí a Espanya hi ha empreses molt contaminants que han fet un greenwashing, que és un rentat de cara també, per posicionar-se com a empreses eco-friendly. I això no pot, és una contradicció en si mateix. I podríem posar sobre la taula el feminisme per part d'alguns partits polítics o l'independentisme, per exemple, també per part d'alguns partits polítics, generalitzant, banalitzant el missatge o el rerefons d'aquest, sense tenir en compte, per exemple, d'on ha sorgit, cap a on va o els seus objectius. I per acabar, una cosa que hem de tenir clara, la diferència entre apreciació i apropiació. Amb tot això espero haver-vos amargat una mica més l'existència i que reflexionem sobre alguna cosa banal i tal.